Avui, com podeu comprovar, estem rodejats de campers, concretament a una de les seus de la jove empresa de referència al sector del caravaning a la província de Girona. I és que Camper Nord-Est, en els últims temps, ha anat en clara ascendència i amb un creixement sostingut, sobretot gràcies a l'experiència completa de 360 graus que adopta per als seus clients i que inclou serveis de lloguer, taller i venda de campers i autocaravanes. Un servei, aquest de lloguer, que enguany serà ja el tercer any que l'ofereixen i ho celebren ampliant la flota fins a 9 vehicles, 5 campers i 4 autocaravanes. Cal recordar que, a més, Camper Nord-Est ofereix un servei local i una experiència propera amb dos centres de lloguer, un a Blanes i l'altre aquest, aquí, a la Bisbal d'Empordà. Ara mateix estic sortint de dins de la Illusion XMK Premium 590, un dels models del fabricant espanyol d'autocaravana recorregut per la seva alta qualitat i durabilitat dels materials. Aquesta marca, en fàbrica a Saragossa, destaca per la seva innovació en el disseny i els materials utilitzats, així com pel seu excel·lent servei de postvenda. Illusion Caravaning és una marca reconeguda en el món del caravaning amb més de 30 anys d'experiència. Representa més que una simple marca, és una forma de veure la vida amb positivisme i dedicació, amb un equip compromès que comparteix valors com l'amor pel treball i la passió pel caravaning. Illusion posa tots els esforços per millorar les vacances dels seus clients, oferint una gamma de productes selecta i diferenciadora amb un toc Made in Spain. Amb seu a Aragó, convida a conèixer els seus productes i a deixar-se il·lusionar per les seves autocaravanes, que ofereixen llibertat per moure's i triar el destí sobre la marxa, permetent als seus clients gaudir dels moments feliços en companyia de la família, amics o sols, allà on vulguin anar. La Illusion XMK 590 és una autocaravana perfilada per a 4 persones, perfecta per a parelles que volen un vehicle totalment equipat i compacte. Té un dormitori principal amb llit transversal i espais d'emmagatzematge. Al centre hi ha un saló amb seients giratoris i un llit doble integrat al sostre. La cuina està totalment equipada i el bany té lavabo plegable, vàter i dutxa. També té un garatge accessible des de tots dos costats. D'altra banda, aquí tenim la Clever Vans, una empresa que entra al món del camperisme per revolucionar el sector. Amb dissenys innovadors i actualitzats, els seus models ofereixen una excel·lent utilització de l'espai i una relació qualitat-preu incomparable al mercat d'avui dia. Clever Vans, fundada el 2011 per Ralph Gosser, destaca l'indústria de les furgonetes camper per la seva qualitat excepcional i configuració ben pensada. La fàbrica de Clever a Tossec garanteix la qualitat dels seus productes amb una planta de processament de metalls pròpia, que produeix components resistents i duradors per als seus vehicles.
VarioKids de Clever és un vehicle versàtil que s'adapta a les necessitats de l'usuari. El seu llit superior es pot ajustar per a formar un llit individual o es pot llevar per complet, oferint flexibilitat. A més, els armaris superiors també són amovibles, la qual cosa assegura una àrea de descans espaiosa a la llitera. Comparteix característiques de configuració amb la Celebration, de la marca Clever també, proporcionant tots els avantatges d'un llit transversal en un vehicle de 6 metres. I aquesta és la Possel Summit 600 Plus, marca líder a Europa en el món del camperisme i d'origen alemany. Els seus vehicles, com podeu comprovar, es destaquen per la seva qualitat i resistència, típicament alemanya, amb interiors robustos i fiables, que són crucials per als amants del camperisme. Durant prop de 30 anys, Possel ha estat un referent en autocaravanes, destacant per la seva excel·lència i innovació, tot fabricant vehicles fets a mà a Alemanya. Aquest compromís amb la qualitat i la satisfacció del client es veu reflectit en cada detall dels seus productes, des del disseny sofisticat fins a la selecció dels millors components. Amb una àmplia gamma de productes, Possel reivindica que cada viatge sigui una aventura inoblidable. El model Summit de Possel combina els avantatges d'una autocaravana tipus furgoneta amb detalls intel·ligents, ideal per a viatges relaxats i amb molt d'espai. Possel va ser pionera en les seves autocaravanes basades en furgonetes, inaugurant el camí cap a la llibertat mòbil. El Summit representa l'excel·lència màxima d'aquest model.